en Joan ho explicava perfectament, no? Vivim moments de transició social, ideològica, política, i és inevitable fixar la mirada a nivell local, no? Que és el que ens interessa i per això estem avui aquí. Nosaltres tenim la sort de tindre com a llista en Josep, que és una persona treballadora, és una persona compromesa, amb una capacitat energètica de donar-hi tot i més. Vosaltres ho sabeu, molts de vosaltres esteu aquí per ell. En aquests últims 4 anys, ell ha fet de regidor i portador d'iniciativa per Catalunya els Verds i ha sigut la veu de l'esquerra alternativa. Ha lluitat i ha liderat massa sovint sol aquesta lluita empoderada. I a banda, l'hem vist, jo diria que el 100% de les activitats que s'han realitzat aquests últims 4 anys a Granollers, activitats esportives, educatives, culturals, de tota mena. Càmera en mà i somriure a la cara, tots ho sabem, això és veritat. Al mateix temps, també l'hem vist en el corcó una miqueta, a l'Ajuntament, vull dir que hi ha hagut una miqueta de tot. I ha estat molt present a les mobilitzacions de reivindicació social. Ha sigut una persona que ha estat propera al ciutadà, ha intentat fer propostes, les ha tirat endavant, vull dir, és un sol, que us han de dir, no? Ha fet una política diferent a la que coneixem, una política a peu de carrer. I això ens ho hem d'aprofitar i ho hem d'impulsar. Els darrers 4 anys són molt importants. I, ell té sempre un to positiu i propositiu i esperem que podem tirar endavant i podem construir una ciutat, una Granollers molt millor. Per tot això és tan indispensable la lluita no només del Josep, sinó de tot el grup que conforma Iniciativa per Catalunya Verds aquí a Granollers, per plantar cara, per donar nous aires i acabar una miqueta amb la cronicitat que viu Granollers des de fa ja massa anys. Amb tots vosaltres, Josep Casasnoves, Bona tarda, benvinguts i benvingudes. Primer de tot, agrair avui que ens acompanyi el Joan Herrera, coordinador nacional d'Iniciativa, en Jordi Manins, coordinador comarcal d'Iniciativa, en Lalo Plata, secretari general de Comissions Obreres del Vallès Oriental, Maresme, Osona i d'aquí un temps ja veurem si algun lloc més, encara que em sembla que no li interessen més territoris. També, com no, els amics i les amigues que m'acompanyen avui, que acompanyen la Iniciativa en aquesta presentació, que han volgut ser avui en aquest acte. Mireu, ara fa 4 anys ens vàrem presentar a les eleccions dient que ningú retallaria les nostres idees. I això és el que hem fet. En Paco, la Conxi, la Baseli, el Rafa, l'Alexis, la Dori, l'Amadeu, entre molts altres, companys i companyes. Lluitar per les nostres idees, defensant-les des de la institució i des del carrer, sent a totes les lluites socials, treballant dia a dia per millorar la nostra ciutat, fent propostes. Hem estat en la defensa de la sanitat pública, contra el tancament de quiròfans, de llits, de les urgències, del centre a la nit. A la manifestació i a les mobilitzacions que s'han fet a Granollers, amb la PA, defensant el dret a l'habitatge, amb les lluites contra la pobresa energètica, les lluites sindicals en defensa dels drets dels treballadors i les treballadores, contra les retallades del govern del Partit Popular i el govern de Convergència i Unió amb el suport d'Esquerra Republicana. I moltes més lluites defensant les nostres idees. També hem estat reclamant i hem aconseguit millores urbanístiques al carrer Llevant, Camp de les Moreres, Lluís Companys, Corró, plaça Sant Miquel, entorn de la Masia de Tres Torres, entre d'altres. Alguns ja realitzats i altres que es faran aquest any. Us voldria destacar algunes coses que hem fet en aquests 4 anys. A l'octubre de 2011 vàrem proposar mesures
per a la dació en pagament i mesures concretes a realitzar l'Ajuntament de Granollers i que avui són una realitat, com l'assessorament de les famílies en processos de desnonament, establir un protocol d'actuació davant aquesta situació, creació d'una comissió de seguiment amb els afectats, amb la PA, destinar les multes de les entitats a les entitats bancàries per habitatge desocupat, a polítiques socials d'habitatge. Aquests dies s'han posat les primeres multes. També hem fet altres mesures. També hem reclamat que els pisos de Granollers Promocions que estan buits es destinessin a emergència social. A principi de 2012, després de la pujada de l'IBI, decretada pel govern central del Partit Popular, vàrem demanar que aquell 1.800.000 euros que representa d'increment per Granollers aquesta pujada del govern central es destinés a plans d'ocupació i polítiques socials. Una proposta que l'equip de govern del PSC va votar en contra. Però ja ens té acostumats, que fa que no ens escolta, que aquelles propostes que fem des de l'iniciativa, des de l'oposició, no són bones. Però sorpresa. Al cap d'uns mesos ens van presentar el que tots coneixem i que li van canviar el nom com a Pla de Xoc. Portem 4 anys fent el Pla de Xoc. Estem satisfets de que s'hagi fet, perquè s'han invertit 4,5 milions en polítiques socials i en plans d'ocupació. Però també volem el reconeixement d'aquelles propostes que fem. Com una altra, que aquest any serà d'aplicació la subvenció en l'IBI per a aquelles famílies que ho estan passant pitjor. Cal recordar que a la nostra ciutat tenim més de 5.500 aturats i més de la meitat no tenen cap mena de prestació. No cobren res al mes. Doncs amb la proposta aquesta que va fer Iniciativa Verds de subvencionar, depenent de la situació, entre gairebé fins al 95%, es beneficiaran aquestes famílies. Ho vam reclamar 2 vegades i com sempre no ens escolten, o sembla que no ens escolten, però aquest any s'aplicarà. Hem defensat la tarifació social en tots els àmbits possibles i començant per les escoles bressol. Creiem que és més just que els serveis públics on es pugui, tots aquells que es puguin, qui més tingui, més pagui. Una redistribució de la riquesa per accedir en igualtat de condicions tots els ciutadans i ciutadanes als serveis públics. Fa temps que també parlem de remunicipalitzar els serveis. Creiem que és el moment. Durant molts anys, tots els ajuntaments han anat externalitzant els serveis. L'aigua, les escombraries, manteniment. És el moment de fer un tomb, de començar a l'aigua i anar continuant amb aquests serveis que tenim de manteniment també de les instal·lacions municipals, dels equipaments, i no fer com fa l'equip de govern, que tenim una unitat cooperativa que l'està deixant morir, no creu en ella. Fa temps que totes aquelles places que van desapareixent no les tornen a cobrir. És una manera de deixar-ho morir. I des d'iniciativa creiem que cal municipalitzar serveis i cal potenciar la unitat operativa. Que es facin aquestes feines amb un cost més econòmic i més eficient que beneficiarà els ciutadans i les ciutadanes. Sobre mobilitat, m'haureu escoltat moltes vegades parlar dels carrils bici i dels aparcaments segurs. Una qüestió que l'equip de govern no hi creu. Després pot dir el que vulgui, però no hi creu. Quan tenim les comissions informatives, que és quan debatem coses a banda dels plens, en allà no hi creuen. Una vegada ens van dir que no hi havia demanda. Clar que no hi ha demanda, si no poses facilitat perquè la gent faci servir la bicicleta de Granollers, no n'hi ha demanda, perquè a qualsevol se la juga. Tant a circular per Granollers com a aparcar i esperar a veure com trobes la bici. I això ho vam comprovar amb les reformes del carrer Girona. Nosaltres els hi vam dir que des de Can Bassa fins a Can Mònic teníem un eix central de tota la ciutat per travessar-la, en carril bici. I des d'allà fem una xarxa cap a la resta de barris. Com sempre, van tirar pel dret, van reformar el carrer Girona, un urbanisme
igual que el que porten fent des de fa 30 anys, sense canviar res. Això sí, el que no discutirem és que ha quedat millor, té unes voreres noves. Doncs prou, continua sent el mateix carrer de tota la vida, amb unes voreres noves i uns fanals nous. Hem estat reclamant i hem aconseguit coses sobre la pobresa energètica. Van reclamar per aquest any 40.000 euros en el pla de xoc. Al final seran 20. També n'hi ha una altra partida que vam aconseguir l'any passat, que és de suport a la llar, en la qual també es fa servir per la pobresa energètica. Són aquestes partides les que fan falta als ciutadans i ciutadanes de Granollers. Polítiques socials pels ciutadans, pels que ho estan passant pitjor. I també escoltem a l'equip de govern endreçar la ciutat, però després ens voltem per la ciutat i no està tan endreçada. Fins que no surt un grup de l'oposició com a iniciativa i denuncia a l'estat de Can Pedrals un equipament molt important de la nostra ciutat, la biblioteca de Can Pedrals, amb filtracions que baixen per la part elèctrica, amb el risc que representa això. I et diuen que s'ho han mirat i ho han arreglat, i al cap de 3 mesos una altra vegada filtracions per un altre costat. Ho tornes a denunciar i al cap de 3 mesos per l'altre. Total, per no assumir que s'ha de canviar la taulada. I si s'ha de canviar amb un equipament tan important com aquest, s'ha de fer. Bueno, al final no ho hem aconseguit i aquest any es farà. Ja tocava. Continuant amb temes de mobilitat, de medi ambient. Si recordeu, ja fa gairebé un any es van renovar una part de la flota dels autobusos. Des del nostre grup vam demanar que fossin elèctrics, híbrids. Què van fer? Sorprenent. Tenia que entrar una normativa nova, no l'explicaré perquè aquestes qüestions tècniques són complicades, però què fan? Compren uns autobusos que el dia que entren a funcionar ja no compleixen la normativa. Els han comprat dins de la normativa, però quan comencen a funcionar ja estan fent la normativa. Contaminen un 50% més. Un 50% més. Durant 12 anys ens menjarem la merda d'aquests autobusos. Durant 12 anys. Hem estat en la defensa de l'administració local i serveis públics davant l'atac directe centralista del govern del PP. Serveis socials, educació, esports, cultura i molts més són els serveis que el PP li vol treure les competències als ajuntaments. Llavors qui ho farà? El senyor Montoro des de Madrid? No. L'administració més propera al ciutadà és el seu ajuntament i no podem permetre que un govern de Madrid decideixi quines polítiques hem de fer a Granollers. Mireu, els temps que vivim són de canvi històric i aquest any probablement s'escriuran els llibres de text i es recordarà com l'any en què vam fer fora la dreta de tots els governs d'Europa. Aquí al setembre ens tocarà fer fora l'Artur Mas i el seu govern de retalladors i privatitzadors. Al novembre contribuirem a fer fora Rajoy i el seu govern antisocial, antidemocràtic i anticatalà. Abans, però al mig, al maig, hem d'assegurar la primera trinxera, la de la nostra ciutat, el nostre ajuntament.